Era el tercer desnonament de la setmana a Granollers i el tercer que s'aconsegueix aturar gràcies a la pressió de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Només aquesta setmana a la comarca n'hi havia 5 de previstos. Encara en queda un aquest dijous a la Garriga i un altre divendres a Canovelles. L'any ha començat amb entre 2 i 3 desnonaments per setmana, una xifra molt elevada que posa en evidència la dificultat d'accés a l'habitatge. Avui tenien 2, per exemple, i es van enterar de la suspensió en l'últim moment i, per tant, això suposa un sobreesforç, suposa el com la no solució del problema de l'habitatge i de l'accés a l'habitatge i l'anar retrasant els desnonaments, no, suspenses, però l'únic que fa és acumular molts desnonaments en un moment concret. No? La majoria de casos, com aquest del carrer Cellecs, tenen a veure amb ocupacions il·legals. Segons un recent estudi fet a Figueres, la immensa majoria de les famílies que ocupen ho fan perquè no tenen una altra alternativa. La part reclama als ajuntaments que, en cas d'un desnonament, garanteixin el reallotjament quan es tracta de casos que estan en situació d'exclusió.